Hola, buenas. Tornem al vídeo de les compres de manga del mes corresponents al mes de juny. Com veieu, la muntanya meva és una mica més gran, ho podeu comprovar, i com us vaig dir una petita pista, el Black, que us vaig dir el mes passat, no és només que tatxan, la col·lecció de la Death Note amb la Black Edition. Però, a més, és l'única col·lecció que m'he comprat de segona mà, a part de l'Ikigami 5 i l'Ikigami 6. Perquè l'Ikigami 10 el vaig trobar amb una... Ai, no es veu, aquí. A l'Ikigami 5 i l'Ikigami 6 els he comprat de segona mà i l'Ikigami 10 el vaig trobar de pura casualitat en una botiga i està quasi impecable, o sigui que el vaig aconseguir per preu original, o sigui que a més. I el 5 i 6 igual, o sigui que no he tingut que pagar cap sobrecost. El problema de ser de botiga, que ja té una mica de temps, doncs clar, aquestes puntes estan una mica tocades i el sobrellom del 5 doncs, està una mica tacat, però bueno. No es poden demanar gaires miracles. Una altra cosa. Com sempre, dues piles, la pila del que s'ha comprat la meva filla i la pila del que m'he comprat jo. Comencem, com sempre, fent la pila de la meva filla i comencem per l'Aoha Ride número 5, que com veieu ja els té tots embolsats, això vol dir que els guarda i quan vol llegir-los doncs se'ls fa. Bueno, doncs veiem que ja té el número 5 dels 13, que són... En principi m'ha comentat que li està agradant i de moment aquest mes el tema de lectura ho té una mica paradet perquè s'ha posat a veure la sèrie d'anime Fruits Basket i, doncs, evidentment, amb 2 tardes s'ha menjat tots els capítols. O sigui, és una mica matxaca. Com que s'ha acabat el col·le i tenen tota la tarda lliure, doncs poden fer tot el que vulguin. Aquí, com ja vaig dir, el més segur que es compraria el número 5 del Card of Sakura, l'edició de Norma Editorial. Ja faltaven poc, només hi falta del 6 al 9, encara que jo el mes que ve li recomanaré comprar, en vez del 6, comprar el 9. Més que res, perquè el 9 té les cartes recopilatòries i a veure si se li acabarà i quan vulgui tenir-ho no ho tindrà. Però bueno, en principi el número 5. Aquí, com us vaig dir, el Guild's Last Tour, el número 2, em vaig llegir el primer i us vaig dir que a mi em va agradar, i el segon doncs, jo encara no li he fet una ullada perquè ja el té precintat, o sigui que quan ella se'l llegeixi li diré que me'l passi i me'l miraré. Després ja, per fi, el número 4 d'Orange, que ja li falta només el 5è i últim, és de la Tomotomo. No m'ha dit en especial res, no m'ha dit si li agrada o no, però només pel fet que se l'està comprant i que vol comprar-se el 5, jo crec que està desitjant acabar-se la col·lecció. Després també s'ha comprat aquest, el manga, del Què li passa a la secretària Kim. Aquest és el número 2, sé que ja van pel número 3 i em sembla que ja de seguida sortirà el 4, però bueno, de moment aquest no, que jo sàpigui no se l'ha llegit, i ja veurem a veure si li agrada o no li agrada. De moment del número 1 no m'ha comentat res. Bueno, sí, m'està dient que això, m'està dient així, això vol dir que el número 1 li ha agradat i que el número 2 el llegirà de seguida. I com veieu, doncs poques compres. Vull dir, 1, 2, 3, 4, 5 tomos, no està malament. O sigui, 5 tomets en un mes està força bé. Després també va comprar altres coses. Porta'm la llauna dels caramels. Sí. Es va comprar xutxes japoneses, es va comprar una ampolla que és com de sifó, que apretes la bola, va cap a dintre, que estava dintre d'una de les màquines d'aperitius, i es va comprar això, que això, si no ho sabeu, és de la pel·lícula La tumba de les luciérnagas, que veieu aquí, que és com està menjant les golosines de fruites, i ho vam veure i a mi em va agradar molt. Us puc dir... us puc dir que les geminadures estan bé, m'he menjat una per provar, però perquè ho veieu una miqueta així, perquè ho veieu, són geminaduretes, estan bé, estan bones. No me'n recordo el preu,
5 euros, m'ho estan ximant per darrere. Però, bueno, no està malament, és més que res la gràcia de tenir la llauna, està pues, completament en japonès, i no té cap... normalment les xutxes japoneses a les botigues acostumen a tenir un adhesiu en castellà per poder llegir els components. Però aquest em va fer gràcia perquè és que no té absolutament res. A part d'aquesta banda com de seguretat perquè vegis que no l'han obert. Però bueno, em va fer gràcia i li vaig dir, doncs compra. I ja està. I ara les meves compres. I com us ho vaig dir, aquest mes m'he passat una miqueta. És el manga haul més gran que he fet sempre. Bueno, cada moment he fet més, com podeu veure. I ara us explicaré per què. La Death Note Black Edition, en teoria me l'havia de comprar el mes d'abril, perquè era el meu cumple. Però per circumstàncies que ara no venen al cas, no la vaig poder comprar. I després, a finals del mes de maig, la vaig trobar de casualitat que estava al Wallapop de segona mà i estava a un preu realment bastant bo. Us he de dir que la col·lecció està quasi perfecta, vale? El del 2 està força bé, vull dir, està molt ben cuidada, les sobretaules estan bé. L'únic que està una mica tocat és el número 1. El número 1 és l'únic que està tocat, però bueno, per ser de segona mà no em puc queixar. Jo us ho puc dir que me l'he llegida, perquè la Death Note és una sèrie que a mi m'ha agradat molt. I a més, ara, a finals de juny, Norma Editorial va dir que faria la seva línia en català, amb la qual cosa doncs, jo estic molt content perquè trauran unes quantes col·leccions, entre elles la Tokyo Revengers, que l'està fent la meva filla en castellà, jo ara la començaré en català. També sortirà Jujutsu Kaisen i Guardians de la nit. I em va semblar entendre, o no sé si igual hauria de tornar a veure el vídeo, però que també sortirà la Black Edition en català. I, evidentment, me la compraré. Aquesta sí que me la compraré nova, però, bueno, com que el juliol sortirà la primera edició del Tokyo Revengers, el volum 1 i 2, i després ja tots els altres volums sortiran de cara al setembre, o almenys per lo que vaig veure, sí que us vull dir que compraré. Em vaig voler comprar la revista aquesta de semestral, que anava de Neon Genesis Evangelion i de metges, però és que no la vaig trobar. Aleshores, jo suposo que ara amb aquesta compra, vull dir, aquest mes de juliol, quan anem a comprar, jo espero que trobar-la i poder-me la comprar. Vale. Bueno, doncs ara, com us he dit, és que s'ha tallat el vídeo. Apartem la Death Note i ara amb les altres compres. Bueno, doncs us ho explico. Del 3x3 ojos m'he comprat el número 10 i el número 11. Més que res perquè jo anava pel número 14. I jo pensava que el número 10 i el número 11 me'ls havia comprat abans i que els havia deixat a un amic meu. Després de parlar amb ell m'ha dit no els tinc. Pues, vol dir que jo pensava que me'ls havia comprat, però no me'ls he comprat. Per tant, he comprat el 10 i l'11, més que res per no tenir números pendents una mica antics. Bueno, antics, vull dir que no deixar números atrasats, perquè si no després per trobar-los és una mica complicat. I ara aleshores em farà falta comprar-me el 14, el 15 i el 16, que són justament els dels últims 6 mesos. Però bueno, això ja de cara al juliol intentaré comprar-me un o dos i així almenys intentar fer, però clar, és que tampoc puc passar-me molt gastant-me diners perquè de cara a l'estiu és una mica complicat, però bueno. Després m'he comprat el número 2 del Doctor Slump edició en català. Sabem que són 15 i que l'últim, em sembla, l'últim editat és el número 13. El Doctor Slump, evidentment, és de la meva època de quan jo era petit i, clar, doncs és jugant amb el factor nostàlgia, evidentment, però, bueno, a mi m'agrada molt. Amb la qual cosa, a més, està en català, doncs que millor que tenir-la. I després, una gran sorpresa aquest mes, que no m'esperava trobar, és els números Ikigami 5, 6 i 10. Per què aquests números? Perquè són justament els 3 números que em faltaven. El 5, aquí no sé si es veu gaire bé, però aquí està com una mica més grisós,
evidentment estem parlant d'una edició que és de l'any 2009, és primera edició. Llavors, clar, al ser primera edició, a més del 2009, han passat, doncs mira, 15 anys. Llavors, clar, és molt difícil que les cobertes blanques es conserveixin. Està en molt bon estat de conservació. Us puc dir que ho he trobat... Un moment que ho busco. Un moment, que no ho trobo. Bé, he tingut que tallar el vídeo perquè no trobava la d'allò. Vale, doncs us puc dir... ho faig així perquè no es vegi. Bueno, això és una propaganda que faig, més que res perquè m'han atès molt bé. On he comprat els números 5 d'Ikigami i el número 6 d'Ikigami, i a més ha sigut preu original. La botiga es diu Biblioteca Minas d'Agor i està a Don Benito, Badajoz. Us poso aquí les dades perquè ho veieu, i aquí no sé si es veu, perquè veieu que no m'han enganyat. És el Ikigami 5 al 6 i és preu de portada. No només que no és preu de portada, sinó que fixeu-vos, originalment costaven 9,95 i m'han cobrat 9,56 €, amb la qual cosa estic molt content. D'acord? Només dir-vos això. Els hi faig publicitat, no em sap greu fer-los, més que res perquè veieu la pàgina web, tenen coses molt xules, enteneu-me. Si busqueu alguna cosa, inclús li podeu fer comandes i us intentaran trobar-ho. O sigui que la veritat és que són molt amables. I el número 10, això sí que va ser molt curiós, perquè com que ja em vaig comprar el número 5 i el número 6 vaig dir, hòstia, només em queda el 10, vaig a veure si el trobo. I què va passar? Doncs vaig posar Ikigami 10, comprar. I sabeu on ho vaig trobar-ho? Ho vaig trobar-ho a la botiga de Norma Còmics. O sigui, el divendres per la nit vaig trobar que hi havia un volum al Norma Còmics a la venda normal, sense registre, sense guardar, sense res, i està, i mireu com està, les puntes, estan perfectes. O sigui que l'he trobat, no m'ho hagués pensat mai. Aquest és de l'octubre del 2012, o sigui, aquest ja té 12 anys, i és també primera edició, o sigui que estic molt content. He completat una altra col·lecció i per últim vaig comprar una bossa de còmics. Per què? Perquè tinc la bossa de còmics manga normal i evidentment amb els volums del Death Note i Ikigami no caben. Per tant he tingut que comprar una miqueta més grans. Sé que em sobra molt, però vull dir, no passa res. I amb això ja és tot. Tinc les compres del mes. Evidentment, ja us ho puc adelantar, el mes de juliol no serà tan esplendorós, vull dir, no compraré tant. Aquest mes m'he passat, però perquè aquests, vull dir, la Black Edition, en teoria, ha sigut com un regal. Us ensenyo les portades. Aquesta és el número 1, que jo us dic que està una mica tocat, però, per exemple, el número 6 estan totes perfectes, pràcticament no tenen ni una ratllada. Ara, el llom, com veieu, està superbé. Vull dir, té molt poc desgast. O sigui que jo aquest mes no em puc queixar. I ara, sense més, dir-vos que aquest mes de juliol jo us dic que no compraré tant. Intentaré completar alguna altra col·lecció, sobretot començaré algunes. Començaré sobretot l'edició en català. Intentaré comprar el número 3 del Dr. Slump i intentaré completar la del 3x3 ojos, més que res per no retrasar-me molt, i intentaré comprar algun número. I miraré a veure si aquí a Biblioteca Minas d'Agor, a veure si en troben algun volum antic. Tinc l'ullada feta, per exemple, alguna col·lecció a Wallapop, que és del Gans G, que són 3 volums, però estic dubtant. La tinc allà en un mercat, em demanen només 30 euros, vull dir 25, o sigui, no és que sigui excessivament cara. Però la gent, vaig mirar per internet les opinions i tal, i és com una mica més de tot.
i ara m'estic llegint la Gun Zero pel Manga Plus i ja està bé. Però bueno, tot el seu temps, intentaré primer acabar col·leccions completes, col·leccions antigues, i a partir d'aquí pues, fer el que pugui. I això és tot. Només dir-vos que intenteu disfrutar de les lectures. Us puc dir que no compro gaire perquè si no després no em donaria temps. A veure, sí que és veritat que si em tornés boig podria comprar 25 volums cada mes i no passaria res. Però objectivament jo no puc llegir-me 25 volums cada mes. No puc fer-ho. No tinc desmaterial. I aleshores per comprar 25, tenir-los posats a l'estanteria i no llegir-me'ls, doncs no vull. Prefereixo comprar-me alguna coseta que sé que m'ho llegiré. Per exemple, la Death Note ja me l'he llegit, els Ikigamis me'ls he llegit i l'únic que m'ha faltat per llegir és el 3x3 ojos i el Doctor Slump, que suposo que aquest cap de setmana m'ho llegiré. I ja està. No fa falta tenir excessivament. El que sí que és veritat és que encara no m'he comprat les estanteries i vull endreçar les que tinc. Les tinc una mica endreçades, ¿vale? Després us posaré un parell de fotos. No us faré un parell de fotos. El que faré serà, endreçaré les estanteries velles, vull dir, les que jo tinc ara actualment, perquè veieu com queda, i quan estiguin plenes del tot, compraré les altres estanteries i així veurem l'abans i el després. No us faré un típic vídeo de estos son mis còmics, no. Us faré un vídeo per sobre, o igual 30 segons, i diré, mira, això és el que tinc. I quan ho tingui tot ple, aleshores ho comentaré. Llavors sí que potser ho comentaré amb molt més detall. Doncs ja està, disfruteu, compreu el que pugueu, sobretot compreu el que us agradi, no el que es recomana. A veure, sí que podeu recomanar, però comprar per comprar jo us recomano que no ho feu. Doncs ja està, un like, un subscriure-se i esperem a veure si aquest mes de juliol, evidentment no hi haurà tants, però si en compro 4 o 5 ja estaré content. Doncs vinga, merci i sobretot, si podeu, compreu manga en català, perquè si no el comprem, no n'editaran. Adeu, que vagi bé.